Benvinguts a una nova edició del programa Punt de Partida, el programa que fem conjuntament amb Vallès Visió i Vallès Oriental Televisió. Aquesta setmana gravem des dels estudis de Roca Umbert a Granollers. Avui ens preguntarem si som tots iguals davant la llei. Si us recordeu, aquesta pregunta va sorgir durant l'últim debat que vam gravar en aquest estudi fa 2 setmanes, fa 15 dies, al Punt de Partida en què parlàvem de llibertat d'expressió i xarxes socials. L'advocada convidada al debat, en un moment donat, quan jo li pregunto si no som tots iguals davant de la llei, immediatament diu que no. Després matitza i es genera un petit debat al voltant d'aquest tema. I aleshores ho vam dir, hem d'anar més enllà, hem d'analitzar aquesta pregunta i aquesta resposta i ens hem de fer més preguntes al voltant de tot això, perquè la pregunta també podria ser si la llei és igual per a tots o si hem de parlar de justícia o hem de parlar de llei. Hi ha molts matisos. Avui en parlarem de tot això i ho farem amb 3 persones que ens poden informar molt bé. El senyor Carlos Puigcerver, que és el degà dels jutjats de Granollers, benvingut. Gràcies per acompanyar-nos al plató. Bona tarda. El Josep Medina, que és el degà del Col·legi d'Advocats de Granollers i de la comarca. Josep, gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Bona tarda. I la Marta Jimeno, que és de Mollet, ciutadana, com tu et defineixes, i a més ella és membre de la que ja està dissolta la plataforma d'afectats per les preferents de Mollet, que ja ens explicaves que és una plataforma que ja no existeix, però que sí que existia. Bé, doncs comencem. Jo vull posar aquesta pregunta sobre la taula i avui començaria, Marta, per tu, a fer-te la pregunta si tu creus que som tots iguals davant de la llei després de la teva experiència com a ciutadana. Jo penso que teòricament sí, som tots iguals davant de la llei, excepte els aforats i tal, però penso que en la pràctica i en la realitat de cada dia, en absolut, som iguals davant de la llei. Ho dius per la teva experiència personal? No, jo no he tingut afortunadament, cap experiència amb la justícia, però sí que ho veus a les notícies, ho veus cada dia, veus quina mena de delictes corren més als jutjats, quins corren menys, veus delictes molt grans amb sentències condemnatòries molt petites o irrisòries, veus sentències condemnatòries amb indults. Jo penso que últimament el que es veu al carrer és que realment no. Doncs ara ens respondran els advocats i jutges. Josep Medina. Jo crec que la llei és la mateixa per tothom, però els mitjans que cada ciutadà tingui per arribar a exigir aquesta llei pot fer que el resultat sigui un diferent, depenent de quins mitjans tingui un ciutadà i quins mitjans tingui un altre. La llei és la mateixa per tots, l'aplicació d'aquesta a vegades però vol dir que no som tots iguals davant de la llei, doncs, per molt que la llei sigui igual i per tots. Des del moment que la pròpia Constitució estableix que hi ha persones que estan aforades, o això que s'ha parlat tan recentment amb el tema del rei i del seu blindatge, és evident que la llei ja no és igual per tots. Partint d'aquesta base ja la resta dels mortals, de la resta dels ciutadans, jo crec que hem de partir d'aquesta base. Senyor jutge. Bueno, yo creo que habría que hacer 2 distinciones. Primero, el trato igualitario a veces no es un trato justo, porque la primera pregunta es, ¿somos todos iguales? Y por lo tanto el tratamiento que debe dar la ley a las personas que no son iguales, son desiguales, debe ser el mismo o debe ser diferente, apreciando esa diferencia que existe, ¿no? Actua diferent per fer-los iguals. Exactamente. O sea que a lo mejor tratar igualmente a 2 personas que son diferentes o sus circunstancias son diferentes, pues a lo mejor no es lo más correcto o lo más justo. Es una de las cuestiones que debíamos de examinar. Evidentemente estoy perfectamente de acuerdo con Josep que los medios que están a disposición de cada ciudadano para exigir el cumplimiento de la ley o para defenderse ante una situación determinada, pues pueden dar lugar a situaciones desiguales, pero ahí no es la ley, son los medios económicos. La economía es algo que en este país, para casi cualquier cosa, siempre es un elemento discriminatorio o no igualitario, ¿no? A más medios, más posibilidades. Desde el punto de vista, bastaría simplemente, ya no hablamos a lo mejor de la posibilidad de contratar mejores abogados o peores abogados, que yo ahí no entro, sino la perspectiva del tiempo. Hay personas que por su posición económica pueden esperar mucho más tiempo a que transcurra un procedimiento judicial por todas sus instancias y personas que no. Y por lo tanto, desde ese punto de vista, a lo mejor no se enfrentan de manera igual ante un conflicto judicial en el que se aplica la norma. Pero volvamos a la ley, ¿no? Tampoco podemos perder la perspectiva, ¿no? O sea, la norma no es algo
totalmente objetivo. Y me explico. Quiero decir, no es algo neutral. Más que objetivo, no es algo neutral. Cuando se elabora una norma, la elaboran una serie de legisladores, nuestros representantes, los parlamentarios. ¿Y la norma qué resuelve siempre? Un conflicto, ¿no? Y entonces al final acaba primando un interés u otro en conflicto. Y el interés que prime, que será a lo mejor, pues quizá esa masa social o esos poderes fácticos, económicos que tienen una mayor influencia en ese momento, los que acaben quizá orientando la resolución de ese conflicto intersubjetivo en favor de su interés. En toda norma siempre se acaba primando o no un determinado interés. Por ejemplo, puede ser una ley de arrendamientos urbanos que tienda más a proteger al propietario, al arrendador, o que tienda más a proteger al arrendatario. Però aleshores les lleis s'han de fer en funció, diguéssim, de les necessitats de la societat. Las necesidades o quizá los sentimientos en un momento determinado, o quizá esos lobbies, esos grupos de poder que existen y que a lo mejor determinan o condicionan las decisiones del poder en un momento determinado. Quiere decir... Bueno, però aleshores, si fem lleis injustes, diguéssim, o... No injustes, que afavoreixen una determinada posició... Sí, bueno, però si afavoreixen a uns més que d'altres, per als que no afavoreixen són però injustes, algú ha de no? favorecer. Sí. O sea, vamos a ver. Digues, espera un moment. Dic jo que la sensació al carrer és que sempre afavoreixen els mateixos. Bueno, la situació, jo crec que això respon, evidentment, com el magistrat deia, evidentment, el grup de pressió que té major facilitat per arribar al legislador tindrà més capacitat de que les lleis tinguin després una posterior interpretació que li pugui ser més favorable. Vale, per això començàvem a parlar al principi del tema de la llei hipotecària, no? És evident que sense estar demanant que la llei hipotecària tingui un canvi, no unes matitzacions que des del Tribunal de Justícia de la Unió Europea s'estan dient, sinó una nova llei que tingui en compte unes altres realitats. Això, des del punt de vista del banc, també pot ser algú que li faci una desigualtat, com bé deia el jutge. Per què? Perquè llavors podria ser les entitats financeres que es poguessin sentir maltractades en el sentit de la llei. És a dir, evidentment, la llei sempre afavorirà o perjudicarà un grup. Ara hem d'equilibrar, o el legislador haurà de, com molt bé deia el magistrat, decidir de quina forma, per anar mantenint la pau social, ha d'anar donant per un cantó o donant per un altre cantó. O en otras ocasiones a lo mejor son simplemente otro tipo de intereses de política legislativa y política económica. Y vuelvo porque es un ejemplo fácil, una ley de arrendamientos urbanos. Cuando en el país se quiere potenciar, pues se da cuenta el legislador que hay muchas viviendas vacías, que la gente no las alquila, se plantea por qué no salen estas viviendas al mercado. Claro, si conseguimos que esas viviendas salgan al mercado, solucionamos el problema de vivienda, abaratamos quizá el precio de alquiler al aumentar la oferta de viviendas de alquiler. Pero para eso a lo mejor al propietario de la vivienda hay que darle cierta seguridad. ¿Y qué seguridad? Usted no se preocupe, que si al final no le paga el arrendatario, porque lo que quiere el arrendador es cobrar la renta, no se preocupe que en un mes, 2 meses tiene usted las llaves, para luego poderla volver a arrendar y no tener ese inmueble paralizado. También es cierto que no es lo mismo aquel particular que como pues cualquiera de nosotros que a lo mejor tiene una vivienda donde ha puesto ahí pues una persona ya mayor que pues durante los años todo el ahorro que ha ido haciendo pues para su pequeña inversión de un pequeño pisito donde poder un apartamento para poderlo alquilar y complementarse la pensión. Y entonces, claro, esa es una situación de un propietario y de un arrendador que le interesa, claro, tener la vivienda cerrada con un señor dentro que no le paga lo que le interesa, rápidamente un desahucio. Ah, claro, pero es que luego se piensa, no, oiga, pero es que en vez de pensar en la figura del arrendador, ese pobre señor mayor que complementa su pensión, estamos pensando en un banco, que es el propietario y el arrendador, ¿no? Y qué necesidad de favorecerle ante el impago que el arrendatario pueda salir con rapidez. Con lo cual, al final, es que es también muy complicado, ¿no? Normas que traten de prever todo tipo de situaciones y que quieran de una manera hacer justicia social, porque es que al final no se puede dictar normas desde el punto de vista subjetivo tratando de plantearse todo tipo de situaciones. En aquest moment,
arribats en aquest punt, la figura del jutge seria el que vindria a fer que més o menys tots poguéssim ser el màxim iguals davant de la llei i compensar aquestes desigualtats o aquestes arbitrarietats que pot tenir una llei. El paper del jutge també és complicat perquè la llei, com molt bé apuntava el magistrat, no és del tot objectiva. O sigui, els jutges no són màquines on tu li fiquis 5 euros i saben exactament donar una resolució exacta a tots els supòsits. Ells també són persones que tenen les seves pròpies vivències i que també poden, d'alguna forma, interpretar, que és el que fan, interpretar aquestes lleis. Sempre des d'una presumpció d'una imparcialitat absoluta davant del fet, però clar, ho interpreta un ésser humà amb les seves pròpies característiques. Però aquí està el jutge per interpretar una llei que no és el mateix quan hi ha una persona que no paga un arrendament, que no és el mateix si és un particular el que li lloga o si és un banc o si aquesta persona té medis de vida o no en té, no? Suposo que... Clar, vamos a ver, quizá es que es lo mismo. No deja de ser un propietario que deja de percibir un derecho a la renta que tiene. Otra cosa es que interpretemos que la velocidad del procedimiento, claro, se hace, claro, con una merma de derechos de defensa del arrendatario, del inquilino. ¿Para qué? Bueno, pues a veces eso puede dar cobertura a situaciones injustas o de abuso por parte de un propietario, ¿no? Que lo que quiere es deshacer a lo mejor un contrato que en un momento determinado no le interesa, ¿no? Pero claro, es que echa la ley, como se dice, echa la trampa, no? És molt difícil, després parlarem de... Però vostè diu, és que no és el mateix. És que és el mateix, em deia. Claro, la llei és la mateixa per a tots. Però per la societat no és el mateix, no? És a dir, vosaltres, per exemple, que heu estat en un cas d'afectats directament pels bancs i estaves a la plataforma, potser per la llei és el mateix un banc que un petit propietari, ara parlem de preferents, no d'hipoteques, però bueno, és a dir, ens serveix igual. Us heu sentit més desprotegits que, per exemple, el banc i penses que hagués sigut diferent si darrere vostre, si el vostre, diguéssim, monstre no hagués estat una gran entitat financera? Jo crec que sí, que ha sigut molt més difícil el fet de que l'enemic era una entitat financera i és molt poderosa, perquè aquí s'ha produït una estafa, hi ha hagut moltes sentències, s'han guanyat al voltant del 90% de les sentències. Els jutges han tingut molt clar el tema. Però per això, aquí la figura dels jutges i dels advocats, entenent que hi havia hagut com un abús per part de les entitats bancàries, sí que ha sigut clau, no? Perquè això ha sigut clau... evolucionés com ha evolucionat en la majoria de casos, no tots. Ha sigut clau, però jo tinc els meus dubtes de si ha sigut just. Primer, perquè no tothom ha tingut accés a posar una demanda. A més, el ministre Gallardón ens va regalar unes taxes noves fantàstiques. Bueno, això en parlarem després, també. Que això impedeix, és a dir, no és només que tinguis molta capacitat econòmica i puguis esperar molts anys a que el procés arribi al seu final, sinó que potser no pots entrar ni anar a veure un advocat, perquè d'entrada has de pagar l'advocat i el procurador. I llavors pagar les taxes en el moment en què tu vols posar una demanda. Aquí hi ha molta gent que s'ha quedat fora. A part que ha sigut majoritàriament gent gran, la justícia, per estar 7 o 8 anys, jo no vull, no puc, em moriré entremig. Creus que molts afectats per preferents d'aquests casos no han arribat a la justícia, Josep? Molts. Al meu despatx n'hi ha hagut alguns. Que no han arribat. Però no han arribat perquè s'han resolt abans o no han arribat per aquestes qüestions que ens planteja la Marta? Molts no han arribat perquè no es veien amb corda a fer la inversió per anar als tribunals. Sí que és cert que s'han posat en marxa alguns sistemes alternatius i alguns han funcionat. Algunes juntes arbitrals han funcionat bé, però tot i així els bancs sempre han estat un pas per davant. L'exemple més clar és que tinc demandes posades de persones que han tingut una resolució favorable a un laudo arbitral no per les preferents sinó pels altres títols, i com que es va modificar la llei per no poder entrar a posar demandes de laudo arbitral per les preferents, sinó per als altres títols, aquests, encara que tenien una resolució favorable d'un laudo arbitral, la resta de títols no els han pogut cobrar. Deute subordinat. La deuta subordinada. Això, aquestes persones, moltes persones, han hagut de conformar-se o d'acceptar alguna transacció
amb l'entitat financera amb un detriment dels seus guanys per no anar a la via judicial. I sí que haig de dir una cosa, que és que els jutges han fet, en aquests últims temps, han fet de garants de moltes injustícies. I em refereixo als jutges de primera instància. Segurament el Tribunal Suprem i el Constitucional i algunes sales tan importants no han donat el pas que havien de donar, i sí que ho han fet els jutges de primera instància. Els jutges dels mercantils, que han estat valents, i fins i tot algú d'ells ha hagut d'arribar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea perquè un tribunal supra ens hagi hagut de dir i de cridar l'atenció als nostres mandataris que la situació era insostenible. Però per arribar fins aquí hi ha hagut advocats valents en proposar uns procediments específics i jutges molt més valents que han desafiat una mica tota l'estructura i han posat en tela de judici el sistema perquè, evidentment, eren injustos. Parlem de les clàusules sol, parlem de les preferents, situacions absolutament absurdes. Sí, sí, no. Es lo que hablábamos antes, a veces los medios, los instrumentos, ya no tanto hablar de la ley, sino la forma de acceder a la justicia. Si todos podemos acceder con la misma facilidad o no. De hecho, precisamente la legitimación de las asociaciones de consumidores para poder iniciar procedimientos es precisamente por esto, ¿no? Porque se fundamenta en las dificultades de que de una sola persona afectada pues tenga que tomar la decisión de asumir los costes, ¿no? Los costes no solo económicos, sino también la paciencia para esperar todo un largo proceso para al final obtener la razón, ¿no? Y entonces al final, bueno, pues es más difícil, claro, sin duda, pero sigo insistiendo, claro, que hablamos de la ley o de los medios para conseguir la aplicación de la ley, ¿no? También está la justicia, vamos, el beneficio de justicia gratuita, la ley de asistencia jurídica gratuita, de lo que también nos puede hablar en su caso Josep, pero vamos, hay, en mi juzgado en concreto, son bastante los casos en los que vienen asesorados por un abogado de oficio y que bueno, que también tenemos que desmitificar un poco la figura del abogado de oficio como ese abogado poco preparado. Hay abogados poco preparados que llevan muchísimos años en la profesión y que no han tenido ni la inquietud ni la necesidad de prepararse, y hay también abogados de oficio, abogados jóvenes que empiezan en la profesión y que sin embargo su propio interés, su propia inquietud, ese esfuerzo que están haciendo por formarse y por llegar a ser grandes abogados, pues en fin, se nota y hacen defensas brillantes. Es decir, que al final... Però quan vostè ha tret el concepte justícia gratuïta, de seguida la Marta ha fet. Fet que no. He fet que no, perquè la majoria de la població no tenim accés a la justícia gratuïta. Per què no tenim accés? És a dir, perquè tu, si treballes i tens un sou, posem 1.000 eurista, ja no tens dret a la justícia gratuïta. Bueno, desgraciadament... I potser tu cobres 1.000 euros i has de pagar la hipoteca i has d'alimentar els teus 3 fills. I no et queda. I no t'arriba, no t'arribarà per l'advocat. La justícia gratuïta no és gratuïta, doncs, per tothom? No, perquè... O no arriba a tothom? No. Bueno, aquí n'hi ha també, com sempre, com deia l'altre dia la meva companya, hi ha matisos. Desgraciadament, la justícia gratuïta està tenint un protagonisme molt important perquè la ciutadania té una baixada molt important d'ingressos. Ara està aproximadament sobre les persones que tenen sobre els 1.100 euros, 1.095 em sembla que són, que guanyen menys de 1.095 euros al mes, tindrien dret al dret a l'assistència jurídica gratuïta. És a dir, desgraciadament els mileuristes, desgraciadament ho dic perquè vol dir que tenen uns ingressos molt baixos, tindrien dret a tenir un advocat d'ofici. A vegades no és solament tenir dret a l'advocat d'ofici, és que a vegades has de proposar proves pericials, has de proposar algun tipus d'investigació que les has de pagar. Per al dret d'assistència jurídica també hauries de tenir aquesta possibilitat de tenir aquestes proves pericials, però no són fàcils, no perquè els jutges no les acordin, sinó perquè a vegades no et trobes els perits adients perquè te les facin. És molt més complexa. Però sí que és cert que l'assistència jurídica gratuïta està donant molta resposta en molts casos. Jo solament aquesta dada la poso molt sobre la taula, és que segurament en 3 anys el nivell de designacions de justícia gratuïta al Vallès Oriental ha pujat a prop d'un 30%, un 33%. Ara estem fent unes 13.000 designacions anuals, que són moltíssimes designacions. Què vol dir això?
Vol dir que una persona ve al col·legi d'advocats i demana un advocat d'ofici. i arriben al jutjat, I arriben o no, al o es resol abans. Sí, com a mínim se li ha designat un advocat amb una designació positiva. Clar, són moltes persones demanant assistència jurídica gratuïta. Evidentment, com que no hi ha recursos, hi ha moltes més persones que han d'apropar-se al col·legi d'advocats a demanar aquest dret. Aquest dret està, evidentment, una mica tutelat. No pot ser que tothom tingui dret si té mitjans. Llavors, des del col·legi es mira de fer la investigació patrimonial al respecte per tal de garantir que les persones que sí tenen dret hagin d'anar al seu advocat particular. I li volia preguntar al jutge, aquesta sensació que ens deia la Marta, per exemple, amb els casos de les preferents, per parlar un cas que ha afectat a tothom, que ha sortit molt als mitjans, molt clamorós. Diu, és que tenim sensació que no s'ha fet justícia en realitat, malgrat, diu ella mateixa, el 90% dels casos que han arribat a un jutge s'han resolt normalment a favor dels afectats, no? Però sí que hi ha aquesta sensació d'impunitat o de que no s'ha acabat de fer justícia. Els jutges també la tenen, aquesta sensació, amb casos com aquests, o, per exemple, amb l'altre gran drama que hem viscut els últims anys dels desnonaments? Claro, bueno, los procesos de preferentes la verdad es que han llegado a Granollers hace poco. Donde sí que llegaron antes fue a Mataró, por ejemplo, o a otras localidades. Aquí en Granollers han llegado hace muy poquito los pleitos de preferentes. Pero la sensación que yo tengo es que el grado de estimación total de las demandas es muy elevado, con lo cual al final yo podría decir que prácticamente la mayoría de las demandas, por dejarme, pues a lo mejor vamos a mantener un porcentaje del 90-95% de las demandas vienen a ser estimaciones. Entonces, eso le da la seguridad al ciudadano de, bueno, ojo, cuando acudes a los tribunales de justicia acaban dándote la razón. ¿Por qué será o por qué no será? Es decir, aquí entonces el que normalmente la parte que viene en principio, que con el caso perdido y tiene que ganárselo es el banco, ¿no? La entidad de crédito, ¿no? Pero ahí es que se está aplicando en las preferentes el Código Civil puro y duro, que es de 1889, ojo, Sí. Y que es un código civil de bases privatistas, donde la propiedad privada y la protección del derecho a la propiedad privada y una serie de principios que estaban vigentes desde el principio del siglo. ¿Por qué no es revisan? Y que tardan en revisarse. ¿Por qué? Porque realmente el sistema económico tampoco ha cambiado demasiado, ¿no? En materia de consumidores y de protección de consumidores han habido cambios muy evidentes en la última década. Desde la ley de 1984, protección al consumidor como tal, ¿no? La consideración del ciudadano que consume como un sujeto que merece una protección especial dentro de los sujetos del derecho privado, del mercado, del comercio, ¿no? Pero en los temas de preferentes no se habla tanto de consumidor como de un error o vicio del consentimiento, aplicando las normas del Código Civil. No hablamos tanto de conductas abusivas frente al ciudadano, sino de otras cosas distintas, ¿no? Pero bueno, yo lo que no entiendo es esa sensación de impunidad cuando realmente llega el ciudadano al tribunal y al final obtiene una respuesta favorable. También es verdad, cuando la obtiene. Oiga, mire, yo invertí en preferentes en el año 2007 y ahora en el 2014, 7 años después, y después de haber pasado lo que he tenido que pasar, es cuando me llega la respuesta y que no recurra el banco ante la audiencia provincial la sentencia condenatoria y tenga que esperar 1 año o 2 años más y que luego no concurra el supuesto para recurrir en casación ante el Tribunal Supremo y 1 o 2 años más y más costes. Por eso sí que me gustaría que me explicara lo de esa sensación de impunidad, ¿no? Porque... Sí, jo l'explico. Sí. Compra les preferents el 2007 i el 2014 tens una sentència en la que a tu et retornen el capital que tu vas invertir en aquell moment, sense interessos i sense res, d'acord? Tu has estat, la majoria de sentències que jo he vist sí que remarquen l'engany que es produeix a la persona que va al banc, l'estafa que es produeix, la falta d'informació, d'acord? Aquella entitat que ha col·locat aquestes preferents a través dels seus empleats, és a dir, això s'ha materialitzat a través d'uns empleats que sabien el que venien, tots diuen que no ho sabien, doncs ho haurien de saber, perquè ho estaven venent i estaven cobrant comissions, ells, per les preferents i el deute subordinat que col·locaven. Aquestes persones han quedat impunes. I els caps pensants de les entitats que han ideat aquest sistema
per col·locar o les preferents que li van comprar els seus amiguets perquè no es quedessin penjats, o les noves emissions que van fer per recapitalitzar-se les entitats, aquest sistema l'han ideat els directius de les entitats financeres. I és evident que s'han posat d'acord, perquè totes les entitats ho han venut igual. Tu creus que no han pagat prou? No, és que no han pagat res. Bueno, yo... No han pagat res. A veure, perdó, quin banquer ha anat a la presó per les preferents? Ningú. A veure, el senyor Blesa, si se l'ha intentat jutjar, i mira on està el jutge Silva, se l'ha intentat jutjar per un altre tema, no per Caja Madrid, per les preferents de Caja Madrid. El senyor Rato l'acaben de fitxar en un altre banc. És que és vergonyós. És vergonyós. I llavors, si em permeteu, últimament estem veient la Fiscalia General de l'Estat per tot arreu demanant desimputacions de fulanito, de menganito. Moltes fiscalies fent aquesta funció que a mi em sorprèn, perquè jo crec que la funció del fiscal no és aquesta. Quan nosaltres hem intentat una vegada i una altra, i una altra, i una altra, que la Fiscalia de Barcelona ens rebés, no ens ha rebut. El fiscal, la Fiscalia podia haver actuat d'ofici, veient el tema com era, veient les sentències dels jutges, que són molt semblants, perquè és que la realitat és una. Totes les entitats han venut igual, les característiques de les persones són molt semblants. La Fiscalia ho tenia claríssim. Ya, pero claro... No, és que ni ens ha rebut. També justícia, la Fiscalia. Bueno, claro, dos matizaciones. Primero es que, claro, hay que distinguir claramente una cosa es un proceso penal y la comisión de un delito, como podría ser el delito de estafa, que creo que es por donde vas, ¿no? Y otra cosa es el proceso civil. En el proceso civil lo que se pretende es la anulación de un contrato. Y en el proceso penal, en todo caso, examinar si han existido responsabilidades penales, es decir, si ha habido la comisión de un delito por parte de alguien. Que eso es una vía que está ahí abierta y que se puede iniciar bien mediante una denuncia, una querella, o incluso el propio Ministerio Fiscal. El Ministerio Fiscal, si ante los delitos públicos, y el delito de estafa es un delito de carácter público, puede, si lo considera oportuno y le parece oportuno, pues iniciar este tipo de procedimientos. También es verdad que es un análisis completamente distinto, pero centrémonos en el proceso civil, porque en la demanda civil, que es cuando viene el ciudadano y dice, oiga, mire usted, es que a mí me han hecho firmar este contrato y yo no era consciente realmente lo que estaba firmando porque no fui informado debidamente, que eso es el fundamento de las demandas. Error a la hora de formarme el consentimiento. Es decir, claro, un contrato es la conjunción de dos voluntades, una que quiere comprar y una vender, una que quiere arrendar, otra alquilar también. Entonces esas dos voluntades, en el proceso de formación de una de ellas, si hay un error y una persona cree que está contratando una cosa distinta de lo que realmente está contratando, eso es anulable y es por donde están yendo los contratos de preferentes. Pero cuando se declara la nulidad de un contrato, y por eso me extraña también lo que dices, normalmente, si el abogado lo pide, evidentemente, la restitución de las prestaciones con sus consiguientes frutos. Y frutos quiere decir intereses. Y entonces, en teoría, las consecuencias de la nulidad es la restitución de las prestaciones con sus intereses. Pero ojo, no solo el dinero que entregaste al banco, sino el dinero que también te entregó el banco, que también lo tienes que devolver con los intereses, porque si se declara nulo es nulo para todo. Hay una restitución de prestaciones para todos y por lo tanto en principio las sentencias tendrían que ser así. Si no son así, bueno, o porque no se ha apreciado el vicio, o porque no se ha solicitado, o por cualquier otra cosa, que eso ya son casos particulares, però quan me hablas a mi de l'anul·labilitat, Josep, en fi... Sí, dins de l'àmbit civil és com han anat tots els procediments i la descripció que fa en Carlos és exactament la pretensió de la ciutadania és que aquesta estafa piramidal, que ens recorda la de Madoff, i aquesta gent no es porti aquí a Espanya, perquè no s'ha fet. Clar, la dificultat és que en la nostra normativa la identificació de la persona és bàsica per la imputació d'un delicte. I no dic que no sigui possible, Per la via penal? Per la via penal. La dificultat és trobar
que hi ha hagut aquesta voluntat que en el nostre Codi Penal s'exigeix de forma molt clara, aquesta voluntat d'enganyar i aquesta... Aquí és per on suposo que a la ciutadania li agradaria que la Fiscalia, que crec que no són els jutges i no han de ser els fiscals, que per això els tenim, haurien d'haver donat aquest pas i com a mínim desconec si ho han provat, I vosaltres creieu que l'haurien hagut de donar, aquest pas? És que, clar... Perquè la societat ho reclama, no només la Marta, la societat ho reclama. Sí, pero, claro, yo sinceramente creo que sí parece haber habido, por los casos que te van llegando, errores en la comercialización del producto. Pero es que dicho así, parece que no ha pasado nada. Bueno, pero es que claro. Errores es muy suave. Claro, esto había realmente una intención de una mente maligna que estaba situada no en la oficina, porque yo ahí discrepo contigo. Creo que este tipo de productos venían las órdenes de mucho más arriba para su comercialización. Sí. Y el de la oficina era un señor que muchas veces no sabía muy bien lo que estaba comercializando en ciertas ocasiones. Y de hecho han habido directores de oficina que han adquirido preferentes. Ojo, Sí. O sea que... ¿Y qué ocurre? Bueno, pues hay varias formas de pensar. Es que, claro, por eso yo, desde mi perspectiva, tengo que analizar todas las posibilidades. Entonces, posibilidades, posibilidad 1, ¿no? Un conjunto de seres malignos y depravados que lo que querían era llevarse los ahorros de los ciudadanos españoles sin pagar absolutamente nada y sin devolverle luego nunca nada, pues, en fin, idearon los contratos de preferentes. Otra cosa es pensar, vamos a ver, las cajas de ahorros, en un momento en el que necesitaban liquidez, es decir, necesitaban entrada de dinero, y no necesariamente porque pudieran estar en situación de pérdida, sino también porque como concedían muchos préstamos y no tenían suficientes depósitos y el negocio hipotecario era tan elevado, la concesión de préstamos, pues quizás lo que necesitaban era tener más dinero para seguir prestándolo, ¿no? Y por eso muchos bancos alemanes, muchos bancos europeos eran los principales acreedores de las cajas españolas. Ojo, ¿eh? Entonces, claro, pues se les ocurre decir, como no somos bancos, no somos sociedades anónimas ni limitadas, que podemos salir al mercado haciendo ampliaciones de capital y vendiendo nuestras acciones, creamos el producto este que es una participación preferente, por ejemplo, ¿no? Entre otros. Y eso, obtener liquidez. Bueno, y hubo épocas en las que efectivamente la rentabilidad de estos productos era muy alta. Claro, tú me preguntas, ¿y estos señores ya sabían que se iba a producir? Porque claro, el problema de las preferentes es que tú en el mercado hasta el año 2009, incluso diría hasta el 2010, si tú sacabas las preferentes a la venta, todavía había gente que te las compraba por su rentabilidad. El problema es que llega un momento en que se cierra el mercado. ¿Por qué? Porque se dan cuenta que son participaciones preferentes en sociedades, en entidades, que están arruinadas. Y entonces carecen de completo valor. Entonces, de repente te das cuenta que algo que valía mucho ya no vale absolutamente nada. ¿Por qué? ¿Por qué no vale nada? Porque nadie te lo quiere comprar. Y entonces no tiene ningún valor de venta en el mercado, etc. Entonces, es ahí el gran problema. Pero hasta el año 2009 no había ningún problema con ese tipo de productos. Pero, claro, por eso te lo digo. Al final, aquí ha habido gente despiadada, delincuentes que han querido robar los ahorros de los españoles, o gente que necesitaba liquidez, ofreció el producto en el mercado, y lo que pasa es que dirigió un producto complejo a un perfil inversor que no era el adecuado. Es decir, inversiones que podían tener un riesgo o que eran de cierta complejidad, se las ofrecieron a personas que a lo mejor no tenían la capacidad para entender o incluso que no estaban indicadas para asumir esos riesgos. ¿Por qué? Porque estaban invirtiendo capital que era muy importante para ellos. Que la pérdida de ese capital podría implicar pues graves desequilibrios en su vida. Es el proceso de comercialización, la elección de las personas a las que iban dirigidos esos productos, lo que me parece a mí que ahí sí que podemos asegurar que hubo pues una práctica incorrecta, errònia. De ahí a la mala fe? Jo crec que sí. Bueno, jo crec que podria ser... Jo soc bastant més mal pensat i crec que hi havia mala fe, clarament. Simplement perquè el mateix títol del producte
era participació preferent. Quan li venien això a una persona i deien participació preferent, a tu et veia un concepte positiu. Preferent. Vol dir que jo soc preferent a alguna cosa o que els meus estalvis són preferents amb alguna cosa. Que jo crec que això, evidentment, estava conduït, és a dir, aquest procés de comercialització estava conduït per atraure aquests capitals, evident. Que això pugui ser punible com una estafa, ja és més complicat. Que tot i que sigui molt complicat, la societat segurament es mereixia una resposta de la Fiscalia? Segurament, també. Es mereixia que com a mínim es veiés la societat que la Fiscalia que se suposa que està protegint els interessos col·lectius, doncs que com a mínim fes aquest anàlisi, que desconec si el va fer, però si el va fer no es va sentir gaire. Jo crec que si nosaltres cometéssim errors tan grans a la nostra feina, d'alguna manera els pagaríem. Algú hauria de pagar-ho, sí. M'agradaria treure un altre tema. Digues alguna cosa, tu. No, només una cosa... Bueno, estan pagant, perquè, clar, la sentència al final les condena a la devolució dels diners. Sí, les condena a la devolució i resulta que ara les entitats les han rescatat, les hem de pagar nosaltres, els afectats per les preferents i la resta. I la resta espanyols. Llavors, a veure, jo hi ha una cosa que sí vull dir... Per acabar el tema de les preferents, Sí, molt breument. Hi ha una cosa que sí vull dir, per aquesta gent que se suposa que no sap què ven, és un producte del risc, tant les preferents com el deute subordinat. És un producte del risc. Hi ha una normativa europea que obliga a les persones que estan interessades en invertir els seus diners en aquest producte a passar-li un test. El test d'inidoneïtat, sí. Des del 2007. Aquests tests estan falsejats. És a dir, si un senyor és analfabet, no se li pot vendre aquest producte. Ells ho saben. Estan els tests tan falsejats, hi ha gent que els ha firmat en blanc, hi ha gent que obertament, a nivell d'estudis, estudis primaris, no poden entendre la complexitat. És un producte a perpetuïtat. Això no ho poden entendre. Aquell treballador de banca, a aquella persona que omple allò, no li pot vendre. No li ha de vendre. La normativa diu que no li ha de vendre. Per tant... És que vull treure un altre tema i si no tindrem temps, perquè amb l'anunciat d'avui, si som tots iguals davant de la justícia, ara estàvem parlant d'aquest cas, però sí que m'agradaria parlar d'una altra qüestió que són els indults, una qüestió de la que de tant en tant se'n parla. Hi ha una pàgina web feta per periodistes, l'Indultòmetro, que ha comptat quants indults s'han fet des de l'any 1996, se n'han fet 10.000. Ja l'any passat va ser el que menys, el 2013 se'n van fer 204, però hi ha anys que se'n fan 400 o 500, indultar. Sembla que en el tipus de delicte que més s'indulta és prevaricació, malversació i delictes contra el medi ambient. Segons consultes altres fonts, sembla que puguin ser tràfic de drogues, etc. Jo ho he tret de l'Indultòmetro. La qüestió és la figura aquesta, el concepte aquest de l'indult. Penseu que hauria d'existir, que s'hauria de revisar, perquè també està fet en base d'una llei molt antiga, em sembla. És normal que existeixi? Qui ho ha de decidir? El govern? Un jutge? Quan s'indulta una persona? Perquè normalment ho decideix el govern. El govern. És un privilegi del govern. Clar, però això els jutges com s'ho prenen? Perquè, clar, vostè fa una sentència y después el gobierno dice, mira, ¿sabes qué? En aquel indulto. Sí, pero por una sencilla razón. El indulto yo creo que es necesario. Lo que pasa es que se debe recurrir al indulto en casos muy tasados. ¿Menos de los que yo he dicho? Y es cuando la sentencia es injusta. Y es injusta porque la aplicación estricta de la ley, los jueces no pueden salirse de la ley. Es decir, vamos a ver. Típico caso, ¿no? Vamos a imaginarnos una joven de 19 años o 20 años, un joven, una joven que tiene una adolescencia complicada, está en situación de consumo, comete un tirón en la calle, o la mala suerte del tirón, se cae la señora al suelo, le produce unas lesiones, en fin, y ya se complica la cosa. Y ya viene una pena de cierta consideración. Y esto ocurre, vamos a suponer que esto ocurre ahora en el 2014. Comienza la instrucción, 2 o 3 años, pasa al juez de lo penal, se abre el juicio oral
2-3 años más, y nos plantamos en el 2021, 7 años después. Y esa mujer, o ese joven, o esa joven de 18, 19 años, que había pasado por un momento malo de su vida, en esos 7 años se ha deshabituado, ha conseguido un trabajo, se ha casado, tiene 2 hijos y está integrada en la sociedad. Claro, cuando le llega al juez, efectivamente esa mujer o ese hombre, efectivamente ese día, y las pruebas son contundentes, pegó el tirón, sustrajo el bolso, dentro del bolso la anciana salía al banco y llevaba la pensión de 800 o 900 euros. Efectivamente todo eso pasó. No, tú no puedes dejar de condenar. Bien, pero en el año 2021 a esa persona que ya está rehabilitada, no olvidemos cuál es la función de la pena. La función de la pena no es simplemente una cuestión de venganza. La finalidad de la pena es la rehabilitación. También tiene una parte de castigo, de sanción, pero finalmente lo que pretendemos es que estas personas que ingresan en prisión se rehabiliten, se reintegren y puedan volver a la vida y convivir en sociedad con nosotros sin cometer de nuevo esas infracciones que llamamos delitos y que son las que se conocen como las más graves atentados contra la convivencia social. Bueno, en esos casos, como juez, ¿puedes dejar de dictar sentencia condenatoria? Y si la dictas, ¿sería legítimo, sería justo, sería necesario un indulto? A mí no me cabe la menor duda. Pero claro, ¿en qué casos? Eso sí que debía estar pautado. ¿En qué casos? Quizá qué tipos de delitos, en qué condiciones, y exigir una motivación. En la actualidad el indulto no es motivado. Si no recuerdo mal, creo que fue incluso el propio Partido Socialista cuando gobernaba el que quitó la obligación de motivación del indulto. Una reforma. Entonces, a mí me parece que es necesaria una motivación para, por lo menos, que nos expliquen el porqué en ese caso concreto. Y a lo mejor quizá limitarlo a unos supuestos, en que concurran una serie de supuestos determinados. Excluirlo a lo mejor en determinadas conductas que nos parezcan, ¿no?, que pese a todo debe de sufrir la condena, ¿no? Me estoy ahora acordando del caso este de un indulto de Gallardón, del ministro de Justicia, que tuvo mucho eco en los periódicos, que era un conductor suicida que circulaba, creo, en dirección contraria, causó un accidente, incluso creo que causó la muerte del contrario, y fue indultado, ¿no? Y que luego se ha revocado, creo que su indulto, ¿no?, por algún tribunal, y en fin, ha habido ahí bastante polémica. Bueno, quizá a lo mejor en determinados casos se puede considerar, oye, mire usted, pues aunque este señor, no lo sé, desconozco las particularidades del caso, pero como he puesto un caso en el que todos parece que coincidimos, ¿no?, que el indulto era bueno, a lo mejor aquí con las mismas circunstancias, pues han pasado mucho tiempo, el señor, en fin, es consciente, está arrepentido, lleva ya una vida normal, pero aún así podíamos decir, oiga, ya, pero es que lo que hizo es muy grave como para indultarlo, o por lo menos que el indulto fuera parcial, o no sé, pero eso es un debate ciudadano, y que ese debate luego los propios legisladores han de cristalizarlo en una norma que se considere, si no por todos, porque es muy difícil la unanimidad en sociedad, por la gran mayoría de los ciudadanos, como justo, correcto, para que cualquiera de estos indultos no nos llegue a sorprender de esta manera. Hombre, quizá a lo mejor los casos de corrupción política debían de estar excluidos todos del indulto. Porque al final és perdonarse a sí mismo. És per això. Perquè per una banda hi ha com s'administra l'indult i després qui el dona l'indult. Perquè l'ha de donar el govern si tenim jutges, no? Bueno, és una prerrogativa molt antiga que se li dona al govern. Que abans ho tenia el rei i va com passar directament al que és el governador actual, no? El poder del rei, que en aquell moment era el màxim representant de la justícia, doncs se li va passar a la part, diguem, del poble, que era el que havia de sustentar aquest últim estadi. Jo, que a vegades haig de demanar l'indult, crec que és un procediment, sí, per alguns clients, crec que és un procediment que és absolutament extraordinari, que desgraciadament no s'aplica en els casos que s'hauria d'aplicar i que en els que s'aplica, que a la ciutadania li pot sorprendre que sigui malversació, els que coneixem de dret, doncs també entens que una de les premisses per l'indult és que no hi hagi sang, per exemple.
no únicament, no? Es té en compte. Clar, els delictes aquests no ha hagut un mal a una tercera persona, hi ha casos on hi ha ben sang, hi ha indult, però sí que és pels temes de malversació o estafa, doncs aquest requisit ja el tens. Després, evidentment, com deia el jutge, la nostra justícia vol resocialitzar aquestes persones que han comès aquest tipus de delictes. En principi, són persones adients per tornar a la societat. Llavors, és a dir, no és difícil entendre, des d'un punt de vista jurídic, per què ens podem trobar amb més casos d'indults persones que hagin comès aquest tipus de delictes que no pas d'altres. Ara, jo crec que aquesta capacitat estigui dins del poder executiu no m'agrada gens. Si nosaltres confiem com a poble que tenim un sistema judicial digne i confiem en ell, jo crec que no li podem treure aquesta facultat. I en tot cas, el que li hem de donar als nostres jutges, els que siguin, i si hem de generar un tribunal específic, el generem, li hem de donar eines legislatives perquè puguin aplicar en segons quins supòsits, digue-li indult o digue-li remissió de la condemna. Pot ser que en el cas que ens explicava el jutge Degà hi hagués una llei o una esmena en un article del Codi Penal que digués si ha passat tot això, doncs un tribunal donará la remisión para estas características y para estas razones. Una modificación, por ejemplo, de la pena, ¿no? Pues decir, bueno, pues no ingreso en prisión, pero sin embargo, trabajos para la comunidad, indemnización a la víctima, por supuesto, sin ninguna excepción. Es decir, yo creo que lo que le falta es regulación para eliminar la arbitrariedad. Yo creo que este tipo de instituciones debes de controlarlas al máximo y evitar que pueda el poder político abusar de las mismas y llegando a situaciones arbitrarias, ¿no? Y eso se consigue a través de una buena regulación y sobre todo exigiendo una adecuada motivación y una explicación adecuada al conjunto de la ciudadanía de por qué, oiga, mire usted, ha decidido conceder a este ciudadano, ¿no? Hem d'acabar. Simplement per acabar molt breument. Perquè tinguem una societat més justa i més igualitària, en aquests moments, quina seria l'assignatura pendent? No dic que no la tinguem, però perquè ho sigui més, eh? Uf. Però, per exemple... Bueno, fem un altre debat? Es una pregunta complicada. Yo creo que, hombre, yo creo que el Estado siempre tiene que estar precisamente para proteger aquellas personas que precisan de más desvalidas en la sociedad, más desvalidas desde el punto de vista económico, desde el punto de vista formativo, y precisamente estar ahí en la retaguardia para dar ese apoyo, ese soporte que elimine esas barreras, esos obstáculos que hacen que un determinado ciudadano, por sus circunstancias, a la hora de enfrentarse a otro ciudadano en los tribunales, a la hora de verse inmerso en un conflicto legal, pues sus barreras no le sitúen en peor posición. Yo creo que hace falta una conducta activa, bien mejorando los sistemas de justicia gratuita o bien acortando los tiempos de duración de los procedimientos judiciales con una adecuada inversión, una adecuada modernización de la justicia y eliminando barreras como pueden ser las tasas o la elevación de los costes de los procedimientos. Yo creo que eso es importante. Y luego sensibilidad a la hora de hacer las normas y tratar de conseguir que esas normas, ¿no?, defiendan los intereses más débiles, ¿no?, y no determinados tipos de intereses económicos que a veces son los que priman a la hora de regular determinadas situaciones, ¿no? Yo creo que podía estar ahí, pero es una pregunta muy compleja. Alguna cosa per afegir? No puc deixar de dir, evidentment, parlar de la llei de taxes. Són barreres que hem d'eliminar. Exigir que els poders públics continuïn sent poders diferenciats, clarament diferenciats. L'executiu no pot alterar el nostre poder judicial. Els hem de dotar els nostres jutges amb eines de debò. És a dir, els que fan les lleis han de fer lleis que siguin sensibles per la totalitat de la societat. Li hem de donar un paper molt rellevant a la justícia
al poder judicial i evitar la ingerència clara que últimament o darrerament n'hi ha del poder executiu sobre el poder judicial. Jo crec que això són elements indispensables per aconseguir que alguna vegada la llei i la justícia s'apropin, que estem passant un període on la llei i la justícia a vegades no es troben. Gràcies, Josep. Bueno, el que jo pensava anava també en aquest sentit, no? Que realment el poder polític no pugui interferir dins la justícia, que sigui realment independent i que aquella imatge de la balança i els ulls embenats sigui de veritat així, que pugui ser neutral i lliure d'influències de grups de poder i sobretot de polítics. Molt bé. Moltíssimes gràcies a tots tres per haver vingut al debat aquesta setmana i fins la propera. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Tornem la setmana que ve amb un debat gravat des de Vallès Visió en què parlarem de sostenibilitat.